Ei, vigileu amb la distància de seguretat. Hola, nosaltres som la Nora i jo la Raquel. Què dius tu ara? Tira, va, no ens enredis. Perdó, volia saber si m'estaves prestant atenció. Sí, això és molt important. En parlarem avui. No t'enrotllis més i comencem. Què és la conversa? Doncs el que estem fent tu i jo ara, parlar. Vine cap aquí, va, ja ho explico jo. La conversa és la interacció de dues o més persones parlant d'un o diversos temes. Perdona que et digui, però això és exactament el que havia dit jo. Sí, bé. Un defecte en una conversa és quan una persona només parla de les seves coses. Vet aquí, no miro a ningú. Estàs dient que jo només parlo de mi mateixa? Ja ho parlarem després tu i jo. El que us deia, en una conversa és molt important saber quan parlar, quan no, saber escoltar i prestar-li atenció a l'altra persona. Tinc que millorar això. Avui la xicota es veu que no ha dormit gaire. Has dit tinca? És Eda! Ara que he sentit aquest exemple, corregir pot molestar l'emissor. Perdó. Tinc un dubte. Digues. Com no perds el fil en una conversa? Doncs posar-te a la pell dels altres, interessar-te per ell o ella i ajudar-lo en els seus problemes. Ah, d'acord. Tinc una anècdota. Una vegada li estava explicant a una amiga meva un problema que havia tingut i al final de tot em va dir: m'ho pots tornar a repetir? En aquell moment em vaig adonar que havia perdut el fil. No m'havia prestat atenció. Va, deixa d'enrotllar-te i seguim. Les converses, a part d'agradar-nos, hem de saber interactuar amb l'altra persona. A mi m'agrada interactuar amb tu, però de vegades els teus temes no em semblen interessants. Em passa el mateix, Això ja ho sé. A mi, personalment, m'agrada molt la conversa fluida. Odio els silencis. Aix, no sabia què dir. Era justament això el que no m'agradava. Ostres, quin rotllo. Els estem tirant damunt una classe de matemàtiques. Doncs a mi m'agraden les mates.